És una proposta integral que, com dic, ens permetrà donar resposta davant d'aquesta lluita que en aquests moments estem duent a terme a les administracions davant de l'ocupació de forma bastant desigual. De forma bastant desigual davant dels responsables que s'estigui produint aquest deteriorament, que no són altres que els ocupes. A partir d'aquí, què és el que nosaltres estem proposant? Estem proposant la creació d'una regidoria per lluitar contra l'ocupació il·legal a la nostra ciutat. Una regidoria específica. No estem parlant d'una oficina que té un telèfon i atén a la gent. No estem parlant d'un servei concret, estem parlant d'una regidoria específica amb un regidor específic que es dedicarà única i exclusivament a donar resposta als problemes d'ocupació que en aquests moments s'estan visquent a la nostra ciutat. I, per tant, aquesta regidoria s'instal·larà en aquest edifici al centre de Badalona que tenim darrere nostra, perquè, repeteixo, és un problema de tota Badalona i no d'un barri. A mi totes les propostes que siguin positives em sembla molt bé. Ara, sí que em sorprèn que la convocatòria o l'anunci es faci correcuita hores després d'anunciar nosaltres que avui presentàvem la nostra proposta. Però totes les propostes són benvingudes. Ara falta que es materialitzin.